Les borses han tornat a viure moments difícils aquesta setmana. La por a una nova recessió, l'amenaça de Grècia, la precària situació espanyola i aquest context financer i econòmic mundial d'incerteses i d'incògnites mereixen, doncs, una reflexió a fons amb algú que ens pugui donar algunes claus. Aquesta nit de dissabte hem convidat a vostè a la paraula i li donarem la paraula. Per tant, Joan Hortalà, president de Borsa de Barcelona. Comencem. Obrim les preguntes a tots vostès. Oriol Puig. Bona nit, senyor Hortalà. Bona nit. Estem parlant, i de fet es parla moltíssim, doncs, d'aquesta crisi dels mercats, d'aquesta crisi del sistema capitalista, aquesta crisi mundial, que certament és una crisi molt greu i que ens afecta a totes i tots, a uns més que a altres, sobretot a la gent que està en el tercer món. Però m'agradaria també centrar-me en un problema que jo crec que tenim aquí. Estem visquent en un estat que té un model productiu que jo crec que s'ha demostrat fallit i que amb aquest model productiu, no sé la seva opinió, però jo crec que la fallida és inevitable. Què en pensa vostè? Bé, com vostè diu que tots patim la crisi, és veritat, uns més i uns menys. Vostè ha fet, li faig una introducció, ha fet referència al món subdesenvolupat. És veritat que ho passa molt malament, però en termes relatius, en termes de pèrdua de confortabilitat de vida, qui realment està patint les conseqüències, a un altre nivell, és veritat, però qui realment està patint les conseqüències són els dels països desenvolupats. Molt bé, Magí Algueró. Bona nit, senyor Hortalà. A veure, ahir va sortir l'informe en Creus Roja, on és la primera vegada de la història, on hi tenim un miler de milions de gent que passa gana i tenim 1.500 milions de persones que tenen sobrepès. Creus Roja donava molt de tabarra amb aquest tema, dient que realment la borsa i amb el mercat de futurs a 5 anys sobre els cereals influïa molt amb el tema d'aquesta gent està passant fan a la Corna d'Àfrica, Somàlia i demés. I referent a aquest tema, sobre el tema del pensament de quan tu pots portar els teus calerons a un banc i no vols que aquests calerons acabin transformant en venda d'armament o no mirar per el món, ni per l'ecologia, ni per res. I ha sortit un nou banc, que és Banca Cívica. Jo estic mirant per internet, sona molt bé, molt bonic, però encara no sé si això és un invent que s'han inventat ara o això funcionarà o no funcionarà. I llavors, com vostè està ficat una mica en el tema, fa 6 mesos que surt de la bolsa, porta una sortida millor que Bankia, i com està inventat una mica el tema, la meva pregunta bàsicament seria, està bé ficar-se a Banca Cívica o és un invent que no funcionarà, és una cosa que realment no mira per tothom? Li demanen consell, president de la bolsa. Escolti, jo... No és que un consell, és que és una cosa que... Se'n pot refiar aquest senyor de Banca Cívica? Li ve a preguntar això. Sí. Home, jo crec que la reforma que s'està fent al sistema financer espanyol i en concret a les caixes d'estalvis és una reforma que estem a la meitat. Estem a la meitat, s'ha d'anar enfortint. La transformació de les caixes, sobretot en l'àmbit espanyol, perquè a Catalunya tenim una llei pròpia que els ha fet menys polititzades comparativament que les de la resta d'Espanya, jo crec que aquesta reforma pot donar els seus fruits. La Banca Cívica, en principi, no té un comportament pel que fa al lucre diferent del que pugui tenir Bankia o el que pugui tenir el Santander. És veritat que les caixes originàriament destinaven els seus beneficis a l'obra social i que des d'aquest punt de vista els beneficis tant de Bankia com de Banca Cívica passaran en forma de dividends a les fundacions que queden com a caixes perquè continuï fent obra social. Però la pròpia Banca Cívica com a banc haurà de tenir els mateixos requeriments de competència que la resta d'entitats del sector. I, per tant, la seva fortalesa i la seva capacitat, podríem dir, entre cometes, si és que vol, més social, estarà condicionada a la disponibilitat que tingui de beneficis i a l'orientació que doni aquests beneficis, que en qualsevol cas, perquè mantingui un rang a nivell borsari, una part, en termes comparatius, l'haurà de destinar a pagar dividends, perquè és que si no, no tindrà accionistes. Ja, senyor Hortalà, però realment el conjunt de la població no inverteix en bolsa. No té ni idea d'invertir en bolsa. Normalment vas al teu banc, deixes uns calerons allà, que són els que fas servir normalment, i et dones un benefici que són ridículs. Vas a demanar un crèdit i et dona un crèdit... No te'l donen. O no te'l donen actualment. Llavors, ara mateix, tu surts de casa, veus que el nou videoclub, el nou invent del negoci, són les cases aquestes que són d'or i que fan tot el tipus d'aquest que compren i venen or, i dius, això que és un munt. Llavors, com petit estalviador,
què és el que fem? Fiquem en un banc com pot ser ara amb aquesta nova normativa, banca cívica, gent que diu que no invertirà en especulació immobiliària, que no invertirà en armament, que no invertirà en cereals, coses d'aquestes, i s'invertirà en l'apropament de la gent, en fer una banca més humana. Realment això a la resta del món funciona? Si, o és un altre invent de la gent que porta corbata perquè la gent que no porta corbata treu els escalerons de la butxaca? És difícil de contestar. Jo crec que arreu del món hi ha projectes que neixen amb més intencionalitat social que estrictament economicista, no? I aquests projectes doncs funcionen, el que passa que malgrat tot són minoritaris, perquè escolti'm, el capitalisme criticat o ensalçat, el capitalisme és un sistema que es basa en dues premisses substantives: la propietat privada i l'afany de lucre. Hauríem de començar a ser una mica més realistes i assumir que hem de viure d'una forma diferent, com fèiem fins ara? Totalment d'acord. Ens hem empobrit i hem de treballar més i gastar menys. Albert. No, l'Albert ja ha parlat, per tant, Magí, ara. Sí. Vale. Senyor Hortalà, reitera les seves declaracions que va fer a la COPE, que com a exdirigent d'Esquerra Republicana, que vostè va dir que la independència de Catalunya era inviable? No, jo vaig dir que teòricament era viable i que la pràctica actualment és complicada. Això vaig dir-ho en un dinar que em van convidar a una ràdio, la COPE era. Sí. Teòricament és perfectament viable, a la pràctica, en aquests moments, començant pel fet de que no entraríem directament a Europa, que per entrar a Europa ens haurien de votar unànimament tots els països que en formen part, i òbviament suposem que alguns no ens votarien. És a dir, teòricament, jo crec que la viabilitat és òbvia, es pot quantificar, amb més o menys possibilitats, però a la pràctica, en aquests moments, és no només a nivell polític, sinó a nivell econòmic, és complicat. Senyor Hortalà, ha estat un plaer escoltar-lo altra vegada. Gràcies. Igualment. Per atendre la nostra invitació. Gràcies també a tots sis per haver vingut, per haver-nos acompanyat a cap de setmana. Tornarem divendres i dissabte a la mateixa hora de sempre, parlant de política i d'economia amb altres protagonistes de l'actualitat. Bona nit i bona setmana.